A on niem les nostres ments? Per on transiten els pensaments davant allò que sentim vivint en una societat en constants canvis? Ens apropen o ens allunyen aquests canvis? Des de quines perspectives mirem? I en correlació, com actuem? Com hi convivim? Conviure, compartir, cohesionar, col·lectivitzar, comunitat, companyerisme, corresponsabilitat, cooperar, col·laborar. Cohabitar com una forma de veure i comprendre la vida. Habitatge, construcció preparada perquè hi visquin persones. Persones, el plural que ens socialitza, les relacions que necessitem, des d'allò horitzontal i mirada assertiva. Convertir allò individualista en allò col·lectiu. L'economia social i solidària. L'ètica, la dialèctica, la vida compartida i diversa. L'habitatge cooperatiu en cessió d'ús és un model que transforma el sistema del capital en posar la vida al centre. Es generen dinàmiques d'aprenentatge i participació comunitari, permanent un equilibri entre l'espai personal i l'espai compartit, davant les esquerdes econòmiques, socials i ambientals. Teixir el vincle de suport mutu i de cura col·lectiva en pro del territori. El cohabitatge és un mirall de cures personals, cures grupals, cures socials i cures al medi. És on poden niar les ments, les emocions i els processos d'acció en coherència a una vida més sostenible i autogestionada en copresència. Sí, el cohabitatge és un mirall de cures.